siempre te amaré. Te amaré. Ràdio Arenys, 91.2. Ràdio Arenys, retransmissió en directe del ple de l'Ajuntament. Des de la sala Josep Maria Arnau del Calissai, on està a punt de començar el ple de constitució del nou Ajuntament d'Arenys de Mar, el nou mandat 2019-2023. Veiem ja pràcticament tots els regidors, tots els 17 regidors ja sentats a les taules. En el centre tenim doncs, el que es denomina mesa d'edat, és a dir, la secretària acompanyada de la regidora més jove, que en aquest cas és Míriam Puig, per part d'Esquerra Republicana, i el regidor de més edat, que és Xavi Navarro, per part de Junts per Arenys. Tots els regidors estan ja sentats, per tant, el ple està a punt de començar. Moltíssima gent està reunida aquí a la sala Arnau del Calissai, molta gent de partit, molts vilatans, i tenim també, acompanyant aquesta sessió, membres de la penya Panemi, pares i nens i atletes que també s'han sumat en aquest ple, en aquest cas, per participar de les seves reivindicacions per millorar les pistes esportives. Ara sí, comença el ple de Constitució, no, encara no, ens diu la secretària que encara no pot començar la sessió, sí que falten dos, ens diuen que falten dos regidors per incorporar-se, per tant, ens mantenim a l'espera, veiem que són els regidors del CUP, la CUP, falta la CUP. Esperarem uns minutets, si més no això, doncs el ple de Constitució d'aquest nou Ajuntament que ha d'investir com a alcaldessa Anabel Moreno pels pròxims 4 anys. Recordem que aquesta setmana s'ha rubricat, s'ha segellat ja el pacte de govern per aquest pròxim mandat, que estarà format per Esquerra Republicana, per la CUP i per Arenys en Comú. Aquesta setmana s'ha fet la signatura oficial en un acte públic a la plaça de l'Ajuntament d'Arenys de Mar, on han marcat els eixos principals del mandat, que serà això, un govern, sobretot, ens han dit, d'esquerres, feminista i també de país, marcat també per la situació actual política de Catalunya. Bé, les 12 ja han tocat i veiem que els regidors de la CUP encara no... regidores, en aquest cas, de la CUP no estan aquí en el ple. Un ple en el que, bé, després quan acabi la sessió tindrem oportunitat de poder conversar amb la, si no canvia res, doncs amb la nova alcaldessa Anabel Moreno, perquè ens expliqui una mica els eixos principals del nou mandat. Veiem una de les regidores de la CUP, la Marta Prades, que sí que hi és. La Ona Curto, doncs veiem que falta encara la Ona. Ens mantenim doncs a l'espera de que arribi l'Ona Curto. Mentrestant, això, com dèiem, aquesta sessió plenària està acompanyada de reivindicació de la penya Panemi. De fet, entrant en el repartit manifest, que de fet és el paper que ahir des de l'entitat van entrar en instància a l'Ajuntament d'Arenys de Mar, demanant una trobada immediata amb el que ha de ser el nou regidor o regidora d'esports per atendre doncs, les seves necessitats, les necessitats de les pistes. Porten molts anys esperant doncs, que es faci alguna actuació i el que demanen el nou regidor o regidora d'esports són actuacions tant a curt com a mitjà termini per poder doncs, solventar les deficiències que pateixen. De fet, es consideren, no creuen que estan molt, molt deixats de banda i demanen, per exemple, més enllumenat a la zona exterior de les instal·lacions, arreglar la penya perquè no caigui sorra damunt dels carrils d'entrenament,
netejar camins exteriors, netejar l'exterior també d'excrements d'animals, fer un manteniment continuat de les pistes, treure les herbes, sobretot. La setmana passada, malauradament, també vam patir un robatori i també doncs, això doncs, ha sigut una mica com la gota que ha fet vessar el got a l'hora de reivindicar doncs, que es faci alguna actuació ja a les pistes. També demanen uns vestidors i sanitaris adequats i treure els contenidors que s'han anat retirant del poble i s'han anat emmagatzemant al voltant de les pistes. I ja més a mitjà termini, la Penya Panemi doncs, demana construir una pista d'atletisme de 200 metres amb les distàncies homologades i en dos o tres carrils de tartan, posar aigua calenta als vestidors i també una caseta, que no sigui contenidor, per poder guardar degudament el material i poder-s'hi refugiar quan plou. Reivindiquen que són una entitat de molts anys al poble, que ha portat molts èxits competitius i que es mereixen doncs, un millor tracte per part de l'Ajuntament. Com veiem, la sala continua plena i la regidora Ona Curta és la que falta. Per tant, expliquem, si més no, una mica com funciona la sessió plenària, perquè dèiem que hi ha la mesa preparada, la mesa d'edat, repetim, al centre tenim la secretària de l'Ajuntament, acompanyada de la regidora, en aquest cas, de menor edat, que és Míriam Puig, i el regidor de major edat, que és el Xavi Navarro. Ells seran la mesa d'edat que es constitueix. A partir d'aquí es van cridant cadascun dels regidors que prometen, juren el càrrec, i després doncs, ja es posa un cop jurat el càrrec i el que es faria ja seria procedir la votació de les persones que es proposen per alcaldia. En aquest cas, si res canvia, per tant, segons les negociacions fetes aquests darrers dies, doncs, si res canvia, doncs Anabel Moreno tornarà a ser alcaldessa d'Arenys de Mar. Veiem que ara arriba l'Ona Curta. S'ha fet esperar. Aplaudiments d'una mica de la sala. S'incorpora, entra ràpid. Per tant, ara s'asseu. S'asseu ja cap a la cadira. Per tant, amb uns pèls de minuts de retard, doncs començarà aquest ple. Ara sí, donem pas a la secretària Amparo avui endavant. Estem aquí reunits per procedir a la constitució del nou ajuntament sorgint de les eleccions el 26 de maig. Que s'ha de parlar molt a prop amb aquests. Jo és que no es pot acostar. Ara se sent millor? Ara se sent millor? D'acord. Hem rebut de la Junta Electoral de Zona totes les credencials de tots els regidors i tots els regidors han presentat les declaracions de possibles causes d'incompatibilitat, activitats i de béns. I per tant, tots, prèvia formulació del jurament o promesa previst legalment, poden prendre possessió del seu càrrec. Ara explicaré brevíssimament el procediment que seguirem. D'acord amb la llei electoral, s'ha de formar una mesa d'edat integrada pel regidor de major edat, en aquest cas el senyor Xavier Navarro, i pel regidor regidora de menor edat, en este cas la Míriam. La Míriam Puig Comí, d'acord. En primer lloc, prendrà possessió del seu càrrec la mesa, jo formularé el jurament i ells contestaran si juro o si prometo. Una vegada ells hagin pres possessió del seu càrrec, donaran possessió a la resta de regidors, els aniran cridant d'un en un i cadascú dels regidors anirà contestant si prometo o si juro. És a dir, la fórmula de jurament només es formularà una vegada i vostès contestaran si prometo o si juro. A continuació, el president de la mesa donarà possessió a tots els regidors i declararà constituïda la corporació. I finalment, procedirem a l'elecció de l'alcaldessa en votació secreta. El president i la Míriam aniran cridant a cadascú dels regidors i vostès depositaran la papereta dintre de la urna. Hem acordat
que la papereta serà vàlida tant si s'escriu a mà el nom del candidat com si ja ve imprès de casa i tant si s'inclou un cognom com els dos cognoms. I ja posarem a continuació a donar posició a la mesa. D'acord. Hola. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament d'Arenys de Mar amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo, per imperatiu legal. Per imperatiu legal, sí, prometo. Per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant a la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Li dono posició del seu càrrec. Et dono posició del seu càrrec. Bon dia a tothom. Formularé una sola vegada la fórmula de jurament als regidors electes i cridarem un per un perquè tal contestin. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament d'Arenys de Mar amb lleialtat al rei i a guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamentat de l'Estat. A continuació aniré cridant els membres electes que un per un aniran contestant si juro, si prometo. Senyor Stanisforç García. Hola. Sí, sí. Sí? Sense renunciar. Sí, prometo, sense renunciar, als drets nacionals de Catalunya i anuncio que resto a disposició del Parlament, màxima expressió de la sobirania del nostre país, del president i del govern de la Generalitat. Senyora Viviana Pérez Clausen. Sí, prometo, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Marta Serrano Herraiz. Per imperatiu legal, sí, juro. També, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Xavier Martínez Moner. Per imperatiu legal, sí, prometo. Senyor Domènec Massuet i Torrent. Per imperatiu legal, sí, prometo. Senyora Anabel Moreno Noguer. Per imperatiu legal, sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Joaquim Mas i Ferrer. Per imperatiu legal, sí, prometo.
per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Laia Martín i Romano. Per imperatiu legal, sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'uns països catalans políticament lliures, socialment justos, econòmicament pròspers i territorialment equilibrats. Senyor Josep Maria Prunyo Canyades. Per imperatiu legal, sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Mònica Danés Roca. Per imperatiu legal, sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Ona Curto Graupera. Sotmesa únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes d'Arenys de Mar, em comprometo i per imperatiu legal prometo treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social als països catalans, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a la independència del nostre poble, sempre amb amor. No és vàlid, no és vàlid, no és vàlid. Torno a fer-ho, doncs. Sí, prometo, de nou, sotmesa únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes d'Arenys de Mar, em comprometo i per imperatiu legal prometo treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social als països catalans, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a la independència del nostre poble, sempre amb amor. Senyora Marta Prades Ferrer. Sí, prometo per imperatiu legal. I em comprometo a treballar amb honestedat perquè aquesta terra, la nostra, sigui lliure, justa i sostenible. Senyor Jordi Muñiz Palmero. Per imperatiu legal, sí, prometo. Senyor Víctor Camón Luis. Per imperatiu legal, sí, prometo. Senyor Josep Antoni López Navarro. Per imperatiu legal, sí, prometo. I per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Dono possessió del seu càrrec a tots els regidors i declaro constituïda la corporació. La corporació queda constituïda de la manera següent. Senyor Estanis Forç García, senyora Viviana Pérez Clausen, senyora Marta Serrano i Raiz, senyor Xavi Martínez Moner, senyor Domènec Massuet i Torrent, senyor Xavier Navarro García, senyora Anabel Moreno Noguer, senyor Joaquim Mas Ferrer, senyora Míriam Puig Comí, senyora Laia Martín Romano, senyor Josep Maria Pruna Canyades, senyora Mònica Danés i Roca, senyora Ona Curto Graupera, senyora Marta Prades Ferrer, senyor Jordi Muñiz Palmero,
senyor Víctor Camón Luis i, per últim, senyor Josep Antoni López Navarro. A continuació, procediré a llegir l'article 196 de la Llei Orgànica 5/85 del 19 de juny. Amb la mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde d'acord amb els següents procediments. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algú d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, es proclamarà electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, es proclamarà l'alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major número de vots populars en el que correspon al municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. Per tant, els candidats alcalde-alcaldessa serien els regidors i regidores que seguidament indiquem que són els encapçalaments de les llistes. Estan Esforç García, de Junts per Arenys, amb 2.301 vots. Anabel Moreno Noguer, de Esquerra Republicana, 2023. Ona Curto Graupera, de la CUP, 916. Senyor Jordi Muñiz Palmero, de PSC, 801. I Joan Anton López, d'Arenys en Comú, 640. A continuació es procedirà a cridar els regidors per ordre de major vots a menor per l'ordre de col·locació de la llista electoral corresponent, per tal de disposin el seu vot a la urna. Els regidors s'hagin de notar foli o quartilla en el nom de candidat que el donin el seu vot, essent també vàlid el nom o cognom, ja constin a l'imprès. Senyor Estanis Forç García. Senyora Viviana Pérez Clausen. Senyora Marta Serrano Reis. Senyor Xavier Martínez Moner. Senyor Domènec Massonet i Torrent. Senyora Anabel Moreno Noguer. Senyor Joaquim Mas Ferrer. Senyora Laia Martín Romano. Senyor Josep Maria Pruna Canyades. Senyora Mònica Danés Roca. Senyora Ona Curto Graupera. Senyora Marta Prades Ferrer. Senyor Jordi Muñiz Palmero. Senyor Víctor Camón Luis. Senyor Josep Antoni López Navarro. Senyor Xavier Navarro García. I senyora Míriam Puig Comí. Procedirem a l'escrutini.
gran esforç. Anabel Moreno. Estanis Forç. Anabel Moreno. Anabel Moreno. Jordi Muñiz. Anabel Moreno. Jordi Muñiz. Anabel Moreno. Anabel Moreno. Anabel Moreno. Anabel Moreno. Estanis Forç. Estanis Forç. Anabel Moreno. Estanis Forç. Estanis Forç. Vots han anat 9 per Anabel Moreno, 6 per Estanis Forç i 2 per en Jordi Muñiz. Atès que l'Anabel Moreno ni Noguer ha obtingut la majoria absoluta de la conformitat amb l'article 196-B orgànica número 5/85 del 19 de juny, a la proclamo alcaldessa electa de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. En aquests moments ja Anabel Moreno ha estat proclamada alcaldessa d'Arenys de Mar. Hem vist com Estanis Forç s'ha aixecat i ha anat a felicitar personalment. Aplaudiments de la sala, Anabel Moreno, que s'ha posat dempeus juntament amb la mesa d'edat i la secretària ara es procedirà doncs, el jurament del seu càrrec. Torna a parlar Xavi Navarro. Tot seguit, formulo a l'Anabel Moreno la següent pregunta. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa d'Arenys de Mar amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, sí, prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto també el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. I en aquest moment Xavi Navarro entrega la vara a l'alcaldessa. També rep les felicitacions per part de la mesa d'edat i en aquest moment Anabel Moreno mostra la vara al públic, a la gent d'Arenys que s'ha reunit aquí a la sala. Les fotografies de rigor. I en aquests moments ja s'asseu en el centre, juntament amb la secretària. Bon dia a tots, moltíssimes gràcies per ser aquí avui en un dia tan important. Sí.
petit incident en el que ha caigut la vara a terra, però ja s'ha recollit, ja s'ha posat de nou sobre la taula. Disculpem. Bon dia a tots, moltíssimes gràcies per ser aquí en un dia tan important per la nostra vila. A continuació donaré la paraula a tots els grups municipals per ordre de menor a major perquè exposin la seva voluntat. Per tant, començarem per Josep Antoni López en nom d'Arenys en Comú. Bé. Sí? Ara sí? No, en primer lloc, doncs, felicitar a l'Anabel pel seu nou càrrec. En primer lloc, volia agrair als 640 arenyencs i arenyenques que van dipositar la seva confiança en Arenys en Comú a les darreres eleccions i gràcies als quals jo ara puc parlar des d'aquí. També vull agrair a tots els companys del meu partit que han fet una gran feina durant els darrers anys i sobretot durant la darrera campanya. Ningú sap el suport i l'alè que m'heu donat. Moltes gràcies, companys. Però per sobre de tot, és de justícia agrair a l'Isabel Roig per la feina immensa que ha fet en els darrers anys des de diferents àmbits, de la cultura, de la seguretat ciutadana, l'acció social, la cooperació, els drets civils i molts d'altres. I sempre amb vocació d'ajudar i de resoldre els problemes de la millor manera. Mai el poble d'Arenys tindrà prou paraules per reconèixer tot el que ha fet. Ella i també l'Assum Balliu em van acompanyar i em van guiar magistralment a la meva primera experiència a l'Ajuntament. Moltes gràcies per tot això. Ara afronto aquest nou repte amb nous companys amb els que ens uneix un objectiu comú, el de millorar la vida dels arenyencs i arenyenques. Isabel, et desitjo molta sort en tot allò que facis a partir d'ara. Arenys en Comú som un partit que recollim l'herència d'Iniciativa per Catalunya Verds i anteriorment del PSUC. Per tant, ens definim d'esquerres, ecologistes, feministes, sensibles amb els més necessitats i lluitadors contra les desigualtats, sigui quin sigui el seu motiu. Portem anys treballant a l'Ajuntament i en consonància amb altres grups polítics hem assolit fites com la tarifació social, els primers habitatges socials del poble, l'acolliment dels nouvinguts quan l'han necessitat o també la defensa del dret a decidir com es va fer palès l'1 d'octubre, entre altres coses. Ara entomem un nou mandat amb l'objectiu de seguir avançant en aquesta línia i amb la il·lusió de seguir treballant. Amb la voluntat de posar Arenys per davant de qualsevol interès partidista hem fet un pacte amb els grups d'Esquerra Republicana i de la CUP. Vull reconèixer a tots els regidors que avui us estreneu, ja que donar aquest pas d'entrar en política per servir al poble d'Arenys suposa un compromís i també un sacrifici que no sempre és reconegut per la resta de ciutadans. En especial vull agrair als dos membres de la mesa d'edat que l'heu portat també i molt especialment al regidor Xavier Navarro, que potser no tothom ho sap però som cosins germans i que és un honor per a la nostra família tenir dos regidors a l'Ajuntament d'Arenys de Mar. També vull felicitar el grup de Junts per Arenys pels seus resultats a les darreres eleccions municipals i tot i que pel que sembla hauran de quedar-se a la mal anomenada oposició, on jo també vaig ser-hi, els animo a que continuïn aportant idees, ja que sé que en tenen moltes i de molt bones pel bé comú d'Arenys. Per la meva part, sempre estaré disposat a escoltar-los i a tenir-los en compte. Igualment, també vull agrair la feina feta els darrers anys pels companys del PSC i en especial del seu regidor i també alcalde, Ramon Vinyes, a qui també desitjo molta sort en tot el que faci. També escoltaré tot el que pugueu aportar. Per descomptat que vull felicitar a la nostra alcaldessa, l'Anabel Moreno, i a tot el seu grup d'Esquerra Republicana pel resultat obtingut a les eleccions i desitjar-li molta sort perquè la seva sort també serà la de tots. També unes paraules per a les companyes de la CUP, amb les que tinc el plaer de poder dir que per primera vegada podrem compartir feina des del govern d'Arenys, després de la seva experiència a l'altra vegada mal anomenada oposició. Com és sabut, Esquerra Republicana, la candidatura d'Unitat Popular i Arenys en Comú hem fet un acord comprometent-nos a treballar per la justícia social, la no discriminació per raó d'origen, religió, gènere o orientació sexual, per la dinamització socioeconòmica responsable, per l'educació de ciutadans i ciutadanes lliures i per una gestió pública dels serveis que sigui responsable ambientalment. Treballarem per garantir els mateixos drets i oportunitats per a tothom.
Durem a terme polítiques per tal d'assegurar l'accés de les persones vulnerables als serveis socials bàsics i també polítiques valentes per garantir els drets més elementals, com el dret a l'habitatge i l'accés als subministraments bàsics. Vull afegir que si ens hem pogut posar d'acord amb aquestes dues darreres forces polítiques ha estat perquè hem prioritzat el programa electoral. Hi ha moltes coses que ens uneixen. Tenim una visió de futur del poble similar. I per aquells temes que tenim idees discordants hem estat capaços de seure i parlar i arribar a enteses. Comencem un nou repte i un nou projecte que ens ha de portar també a augmentar la participació dels arenyencs en les decisions del poble i de transparència en tots els àmbits. Tenim 4 anys per endavant, però la nostra visió no ha de ser només en aquest termini. Hem de ser capaços de treballar i d'imaginar com serà l'arenys del futur, quin arenys volem deixar als nostres fills i als nostres nets. I tot això ho hem de fer tots plegats, no només els regidors del govern, sinó tots. Tenim una oportunitat de passar pàgina i deixar de banda les tensions i els conflictes personals, perquè no són bons ni per les persones implicades ni pel conjunt dels arenyencs. Hem de començar de zero, si cal, i donar una imatge d'unitat i de cordialitat. No perdem mai el respecte vers els altres. Per acabar, m'agradaria poder recuperar el valor d'una paraula que sembla ser que en els darrers anys ha perdut reconeixement i ara a molts potser els hi sembla arcaica. Hem de recuperar la fraternitat. Volem que quan aquest mandat acabi es pugui dir que tenim un arenys més fraternal i també més sostenible. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, alcaldessa. Senyores i senyors, amics i amigues, molt bon dia a tothom que esteu en aquesta sala i al que ens escolta per Ràdio Arenys. Primer de tot, unes paraules de reconeixement a totes les persones que anteriorment han estat regidors, regidores de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Ara que complim 40 anys de les primeres eleccions democràtiques després del franquisme, és un bon moment per agrair-los la seva tasca i reivindicar el llegat dels anteriors consistoris. Espero que serem bons hereus de la vostra feina. Tots i totes en aquests 4 dècades han estat i som generadors de democràcia. Els convidatans i convidatanes d'Arenys de Mar en menys d'un mes han hagut de passar 2 vegades per les urnes. Primer per triar representants de les Corts Generals i una mica més tard pel Parlament Europeu i les municipals. Agraïm a tota la gent que ens ha donat confiança en les urnes democràticament i els vull dir que no els decebrem. Nosaltres estem molt satisfets dels resultats obtinguts. Hem crescut en vots i en tant percentuals. Hem presentat una renovació total de la nostra candidatura, amb gent jove, molt preparada i comptant, com sempre, amb l'experiència dels més grans. Una candidatura de present i de futur. I estem també satisfets perquè a Arenys de Mar, en les 3 eleccions, s'ha incrementat la participació. Ara som menys grups municipals que l'anterior mandat, però creiem que els resultats electorals reforcen la pluralitat de la vila. Perquè Arenys de Mar és de tots i de totes, no només uns quants. I el nostre compromís serà de respecte cap a aquesta pluralitat. Ens agradaria trobar, a l'altra banda, també aquest respecte cap a aquesta pluralitat. Nosaltres hem sigut sempre lleials al grup de govern i a l'alcaldessa. Lleialtat no corresposta per Esquerra Republicana. No ens ha tingut en compte per aquest nou mandat, sabent que amb els socialistes la van fer alcaldessa en un moment crític. Amb els socialistes, el govern ha obtingut els millors resultats de la seva història. Creiem que ens mereixem una mica més de consideració. Aquest grup municipal no eludirà cap debat polític o social. Els farem allà on sigui pertinent i tenint en compte sempre les competències pròpies i buscant l'interès general. Arenys de Mar, els nostres veïns i veïnes seran la nostra prioritat, per damunt de consignes i d'interessos partidistes. Diàleg, respecte per a totes les opinions i compliment de la llei. Sempre buscarem diàleg i acord.
Els socialistes deixem un ajuntament sanejat, un mandat més amb superàvit. Gràcies a la feina feta a l'Ajuntament per en Ramon Vinyes i aprofito per donar-li les gràcies per tots els anys dedicats a aquest Ajuntament i a la vila. Quan els socialistes estem al govern, els veïns i veïnes noten que es fa feina, noten que la vila avança i es prepara per al futur, noten que tot es mou al seu voltant. Ara aquest govern tindrà la majoria suficient per poder governar tranquil·lament, però esperem que no es dormin ara i continuïn la feina que deixem enrere. Alguns problemes d'Arenys de Mar tenen solució que estan al nostre abast, sigui a curt, mig o llarg termini. Altres problemes, però, requereixen de la cooperació de governs d'Europa, d'Espanya i especialment del govern de la Generalitat de Catalunya. Els hem de demanar que treballin. Els hem de demanar que treballin per a tots els catalans i catalanes. Treballar en la proximitat, en el dia a dia. No ens ha de fer perdre la necessitat d'aixecar la mirada per veure-hi lluny i treballar polítiques estratègiques i estratègies pel futur del poble. La llista socialista que vam presentar som gent corrent, honesta, molt diversa, que ens uneixen moltes coses. Venim de diferents barris, tenim diferents sensibilitats, vocacions i professions. I tenim moltes, moltes ganes de posar-nos a la feina. Catalanistes, federals, municipalistes, feministes i ecologistes. Nosaltres estarem a peu de carrer per parlar i sobretot per escoltar. Des d'aquests principis, amb el nostre programa electoral a la mà, mantenim la mà estesa a tothom, tant els grups municipals de l'Ajuntament com els representants socials i el conjunt de la ciutadania. Som un partit de vocació de govern i així ho vam demostrar a l'oposició després de la moció de censura i ho vam demostrar durant el passat mandat. El nostre lema, ara toca Arenys, era el que volíem per un nou govern, un govern que treballi per a totes i a tots els vilatans. Un Arenys capaç d'avançar en temes estratègics pel poble sabent que anirà endavant. Un Arenys que no tingui problemes per trucar portes d'altres administracions superiors. Un Arenys que pugui aprovar pressupostos unànimament. Entenem que aquest govern neix coix, molt coix, per no voler arriscar. Una llàstima. I el poble ho notarà. Per això, perquè ara toca Arenys, prioritzant els temes socials i de seguretat, tenint en compte a les persones amb diversitat funcional i amb capacitats diferents, procurar també per les urbanitzacions, que també són d'Arenys de Mar, i cercant les millors oportunitats per a Arenys de Mar. Volem felicitar el nou govern i a l'alcaldessa en general i en general a tots els regidors, desitjant que treballin pel bé dels convilatans. Aquí ens trobaran si el govern ho vol. Dit això, moltes gràcies, sort i encerts. Moltes gràcies, regidor. Passo la paraula a l'Ona Curto en nom de la CUP. Arenyencs i arenyenques, regidores i regidors, secretària, molt bon dia. La candidatura d'Unitat Popular d'Arenys de Mar volem començar agraint la confiança a les 916 persones que a les passades eleccions municipals van decidir que fóssim les seves representants al consistori. Donem 916 gràcies. Revalidem un mandat més la nostra presència a l'Ajuntament i ho fem augmentant en nombre de vots. La CUP es consolida a l'espai polític arenyenc i ho fa a partir del reconeixement de la feina feta durant els últims dos mandats. No podem deixar d'esmentar els que ens han precedit, en David Caldera Bacardit i en Gerard Termes i Serra. Moltes gràcies a les dues, sou uns grans referents. Com a representants de l'Assemblea i des de l'oposició, dia rere dia, han treballat colze a colze tant dins de l'Ajuntament com fora d'ell, al carrer, amb la gent, que és l'únic i veritable motor de vida. La CUP sempre hem defensat una manera de fer política diferent, molt més personal i propera, basada en un discurs d'esquerres i alternatiu, perquè creiem que és possible. Defensem un model de vila tranquil, però viu, just per tothom i a més feminista, que estimi la terra, la treballi i la protegeixi, basat en la llibertat i en la defensa dels drets, de tots els drets, per poder-los expressar sense restriccions ni barreres. Arenys el fem entre totes. I sabem que només entre totes podrem teixir un present millor.
obrim les portes de l'Ajuntament i que baixi al carrer i al poble i entri a dins. Hi som perquè no volem que res quedi com les paraules al vent. Estem disposades a treballar de valent. Per aquest motiu hem decidit col·lectivament i des de l'Assemblea de la CUP com en una assemblea oberta que volem entrar a govern. Que el camí de l'oposició ara ens queda curt i que volem demostrar que allò que pensem i diem són fites que podem assolir per Arenys. Volem capgirar-ho tot. Volem posar la vida al centre. I com deia l'Ovidi ja no ens alimenta amb molles, ja volem el pa sencer. Sabem que no és un camí de flors i violes i que vivim moments molt durs. La situació nacional, social, econòmica, territorial, ecològica i també política no és pas millor que fa 4 anys enrere, i potser fa 10. El país veu com la pobresa es va estenent i ja tenir un contracte de feina no és símbol de prosperitat, sinó que actualment també pot entrar dins el llindar de la pobresa. Es privatitzen massa serveis, que al final significa pagar més i rebre menys. Sentim i veiem com encara hi ha desnonaments. És impossible pagar el preu dels lloguers i costa molt emancipar-se. Pobresa energètica o violència de gènere. Ens maten. I ara, a més, se'ns reprimeix per ser qui som, per votar i per qui volem ser, per exercir un dret com és l'autodeterminació, per fer la revolució. I encara podríem posar moltes més situacions, parlar de territori o de patrimoni, de cultura o de salut. Ja no volem quedar-nos a casa i esperar a veure què. Ens volem vives, volem territoris lliures. No haver de reclamar res i renunciar a qui som, per la mare terra, per la pau a casa i arreu. I per posar davant de tot a les persones, a totes les arenyenques, des de les més menudes a les més grans. Perquè no tenim por. Som fortes i tenim un gran equip preparat per governar. Per això aquí i avui, la Marta i jo, amb el recolzament de l'Assemblea de la CUP, assumim la confiança depositada. I entomem el compromís i la responsabilitat de treballar pel poble i amb el poble. Sempre amb amor. Visca la terra! Moltes gràcies, regidora. Passo la paraula ara a la representant d'Esquerra Republicana, Laia Martín. Gràcies, alcaldessa. Bon dia a totes i a tots, els que ens acompanyeu al ple avui al Calissai, així com aquells que el seguiu des de casa a través de Ràdio Arenys. Volem, en primer lloc, donar les gràcies a les 2.023 persones que vau donar suport a la nostra candidatura el passat 26 de maig i que vau fer possible que avui la Mònica, en Josep Maria, en Quim, la Míriam i jo siguem regidors i que l'Anabel sigui de nou alcaldessa. Gràcies a totes les persones militants, simpatitzants i amigues d'Esquerra Republicana que vau posar totes les vostres hores i el vostre esforç perquè això fos una realitat. En els darrers 3 anys hem pogut tirar endavant un munt de projectes que eren molt necessaris i hem treballat incansablement per fer un Arenys millor. Però encara ens queda molta feina per fer i no la podem fer sols. I per això estem molt contents i orgullosos d'iniciar aquest nou mandat de la mà de la CUP i dels comuns. Perquè estem convençuts que amb l'Ona, la Marta i en Josep Anton podrem tirar endavant tot allò que la nostra vila necessita. Un govern d'esquerres i republicà, que té per endavant molts reptes, però també la il·lusió, els coneixements i l'experiència necessàries per poder-los assolir. És el moment de posar les persones al centre de les polítiques públiques. És el moment de fer de la transparència la nostra bandera, perquè som servidors públics i ens devem als que ens heu permès accedir als llocs que ocupem. És el moment d'introduir la participació ciutadana en més àmbits de presa de decisions, perquè volem que els nostres convilatans prenguin part activa en la confecció de les polítiques públiques i en siguin corresponsables. És el moment d'ampliar la tarifació social als altres serveis que presta l'Ajuntament, perquè l'accés als serveis públics és un dret per tothom. És el moment de començar amb la construcció de la nova biblioteca, perquè per nosaltres la cultura a l'abast de tothom és fonamental per construir una societat més justa. És el moment d'apostar sense embuts per la protecció del medi ambient i la recuperació dels espais naturals, perquè ja no ens queda temps per seguir-ho dilatant. És el moment de lluitar contra el racisme i la xenofòbia, perquè l'Arenys que volem és aquell on tothom és un ciutadà de primera, sigui quin sigui el seu origen. És el moment de tenir clar que tothom ha de poder gaudir de la nostra vila i que, per tant, hem de continuar apostant per fer els carrers, espais públics i equipaments accessibles i segurs.
És el moment de posar-nos encara més al costat de les nostres dones, perquè l'Arenys que volem és lliure de violències masclistes i compromès amb la igualtat efectiva. És el moment de tenir un parc propi d'habitatge públic, perquè volem un Arenys on tothom pugui quedar-se i viure dignament. En aquesta llista hi falten moltes coses, són només una mostra del que el nou govern té clar que cal tirar endavant. I és el moment, també, de seguir lluitant per la consecució de la República Catalana. Tenim molt clar que la República es fa també, sobretot, des dels pobles i ciutats, i serem al costat dels nostres convilatans i les nostres institucions defensant el dret d'autodeterminació del nostre país. Defensarem, com sempre hem fet, drets que són bàsics, com la llibertat d'expressió i el dret de manifestació, i no permetrem que ningú impedeixi que tots i cadascun dels aranyencs puguin exercir aquests drets amb total llibertat. Serem al costat dels represaliats per l'Estat espanyol i no pararem fins l'alliberament dels presos i preses polítiques i el retorn dels exiliats i les exiliades. Som al vostre servei i les nostres portes són sempre obertes. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Passo la paraula ara al representant de Junts per Arenys, Estanis Fors. Molt bon dia a tothom. Gràcies a tothom que esteu aquí i als que ens estan escoltant per Ràdio Arenys. El primer de tot, felicitar la cap de llista d'Esquerra Republicana i alcaldessa, Anabel Moreno, per aconseguir el suport necessari per ser escollida alcaldessa. No han sigut tan fàcils altres pobles, que a dia d'avui encara s'estaven discutint. Però avui estic content. Estem contents, la gent de Junts per Arenys. Estem contents perquè hem guanyat les eleccions. Estem contents perquè hem aconseguit més de 2.300 aranyencs i aranyenques ens votessin i ens donessin el seu recolzament. És la segona vegada més alta que els aranyencs voten més de 2.300 euros. Només ho havien aconseguit una vegada. Vots, perdó. Només feia, em sembla que feia, des de l'any 95, no havíem aconseguit que ningú donés tant recolzament en un equip. I això ho hem fet més, hem tingut més vots que qualsevol altre candidat. I això no és fruit de la casualitat. És fruit de la feina d'aquests últims anys que hem estat. Des d'aquí reconeixer tots aquells que m'han acompanyat. Que hi ha gent que busco des de fa 8, 4 anys o ara, que realment no els conec gaire moltes vegades i fins que no estem a l'Ajuntament busco les persones idònies que crec que poden ajudar a fer un Arenys millor. I hem guanyat les eleccions en un moment on Esquerra està en un moment àlgid i que ha guanyat a molts llocs. I aquí ha tingut un molt bon resultat, però vam aconseguir guanyar i és important. I amb això tota la feina que podíem fer nosaltres, que era que ens recolzessin, la tenim. Per tant, és un dia que estem contents. També estem contents perquè, com deia, tres victòries consecutives, amb 1.250 vots la primera vegada, 1.900 la segona i més de 2.300 ara. Mai cap altre candidat havia guanyat tres eleccions municipals seguides. I creiem que només per això mereixíem estar al govern. Ho mereixíem. Però la democràcia a Catalunya és aquesta, i les lleis ho són, i ho acceptem. Ens quedem a l'oposició i és el més democràtic que hi ha. Hi ha una suma de forces que creuen que no hem d'estar al govern. Per aquest motiu, i davant de tothom, ens tornem a oferir estar al govern d'Arenys. No l'alcaldia, el govern, entre tots, amb un govern de concentració dels 15 o els 17 regidors per afrontar els reptes que tenim endavant. Aquest és l'oferiment que els meus companys regidors van oferir després de les eleccions. I que molts de vostès no es van ni asseure a escoltar les nostres propostes. Ningú va escoltar cap de les propostes que portàvem, ni una. Torno novament a convidar-los a seure i a escoltar les propostes d'aquells que representem més de 2.300 aranyencs, majors d'edat que ens van votar el passat 26 de maig. S'imaginen un Arenys dividit en dos? El del costat esquerre de la Riera i el costat dret? Un Arenys on visquéssim uns imposant als altres la seva manera de pensar, la seva manera de fer? Jo no és l'Arenys que m'imagino. Però darrerament, la sala de plens s'ha convertit moltes vegades en això.
aconseguir que un grup majoritari no es deixi aportar el model de municipi de l'altre. I per aconseguir això ha estat l'objectiu, ha valgut tot. Ens hem posat d'acord amb uns, ens hem posat d'acord amb uns altres, i l'equip que ha guanyat les eleccions no hem pogut governar. Sembla que els vots de tota aquesta gent no mereixen ni seure a la taula a dialogar. I aquest no és el model de vila que volem cap dels aranyencs ni regidors que estem aquí. Hem vist com s'ha arribat a un acord ben lícit, on temes tan importants no els he vist encara reflectats. Vall de Gata, la biblioteca, no ho hem vist. No sé si hem parlat gaire del programa. El que sí hem vist són cadires, sous i dedicacions per qui serà el primer tinent alcalde. Als aranyencs no els importa gens qui serà el tinent alcalde ni si cobrarem sous o no cobrarem sous. L'important, el programa no s'ha debatut amb nosaltres. El futur d'Arenys l'hem de defensar tots plegats. I quan dic tots és tots. Els regidors del PSC també, que en aquests moments també estan a l'oposició. Si alguna cosa ens han ensenyat els pactes electorals és que la lògica de partits, moltes vegades, no té res a veure amb la realitat. Com pot ser que avui la senyora Colau dels Comuns sigui alcaldessa amb els vots de Ciutadans? Com pot ser que els Comuns i Junts per Catalunya ens posem d'acord per fer alcaldes a Esquerra Republicana, a Tarragona i Lleida? Com pot ser que aquí Sant Vicenç en aquests moments sigui alcalde el socialista amb els vots de la CUP, del Partit Popular i de Ciutadans a última hora, de la CUP ha donat els vots amb Ciutadans? Com pot ser que passi això? I que aquí a Arenys, amb nosaltres, hi hagi aquesta línia vermella i que amb nosaltres ni parlar-ne? Per què? No crec que sigui una cosa personal, perquè és... Mirin, aquests dies hem pogut parlar amb molts aranyencs que ens han votat i altres no. I creiem que la gent el que vol és un acord per treballar plegats i tothom és el que vol. Però sembla a vegades que les assemblees van en contra o no pensen igual que la majoria dels aranyencs. I això és un error. Hi ha gent que diu que el problema és que l'Anabel i jo no ens entenem. Hi ha gent, i jo crec que no és cert. Que tinguem idees diferents no vol dir que no es puguin, que no puguem treballar plegats. Demostraria una manca d'intel·ligència infinita que les nostres diferències no permetessin fer un bon equip. Mai hem vetat a ningú, ni crec ni mai m'he sentit vetat per ser jo, ni la meva persona, ni ningú que jo conegui. Que sàpiga que la gent que ens ha votat i la que no, que treballarem per sumar, per fer créixer i millorar, si es pot encara més, la nostra vila. Que recolzarem allò que pensem que està bé i que intentarem dir la nostra en allò que creiem que podem fer-ho millor. Teníem o tenim un bon programa. Tenim moltes idees, tantes com qualsevol dels partits que està aquí representats. És un bon moment per recordar que és un honor ser regidor. Som uns privilegiats els 17 que estem aquí. Tots els arenys, la majoria, voldrien estar en el nostre lloc. Primer, perquè han sigut escollits, perquè vam anar amb una llista. Recapacitem entre tots i busquem aquest consens que mai s'ha de perdre. Molta sort a tots, els 17 regidors, encerts a tots, que aquesta nova etapa l'exercim amb honor i amb honestedat, amb el càrrec pel qual hem estat escollits com a ciutadans. Aprofitem l'estona, reunint-se i parlem des d'on sigui, però que quan ens creiem, creuem per la riera, ens puguem saludar amb un altre cantó. Moltes gràcies a tots, visca Arenys i visca Catalunya. Gràcies, regidor. Bé, bon dia a tothom. A tothom que ens escolta des de Ràdio Arenys i a tothom que ens ha vingut a acompanyar a la sala Josep Maria Arnau del Calissai, que avui ens fa de sala de plens per facilitar l'accessibilitat, però també per tenir un espai més còmode i més solemne a la constitució del nou consistori pel mandat 2019-2023. Enhorabona a tots els regidors i regidores
que avui han pres possessió del seu càrrec. Deixeu-me desitjar-vos que el gaudiu i que el visqueu intensament. Estic segura que cadascú de nosaltres sent un orgull respectuós per prendre aquest acte de regidor o regidora de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Orgull i respecte de seure avui en aquesta sala de plens, que vol dir que a partir d'ara ens convertim en representants de la nostra vila i tindrem l'oportunitat idònia de treballar pel nostre estimat poble i aportar el nostre esforç perquè cada dia el nostre Arenys sigui millor. Estic convençuda que com les peces d'un trencaclosques, la nostra tasca farà que aranyencs i aranyenques se sentin orgullosos de viure i de formar part de la nostra comunitat. Abans de continuar, deixeu-me, però, que doni les gràcies als companys i companyes d'Esquerra Republicana, de la CUP i d'Arenys en Comú per haver confiat en mi i per haver apostat perquè hagi estat de nou proclamada alcaldessa de la nostra estimada vila. Vull donar les gràcies a tots per haver volgut sumar esforços, il·lusions i somnis per arribar a un acord que ens permetrà governar els propers 4 anys. Ens hem posat d'acord per tirar endavant el model de poble que volem pels propers anys. Per això vull agrair la predisposició i les renúncies que han assumit tots aquests càrrecs electes, perquè el govern republicà, progressista i feminista Arenys emprengui avui un nou camí. Vull també donar les gràcies al Partit dels Socialistes per haver estat disposats sempre a governar i perquè estic segura que treballaran conjuntament amb nosaltres per fer una vila millor. I també a Junts per Arenys, pel seu oferiment de formar part del nostre govern. Sé que no ha estat fàcil fer aquest pas i això demostra la seva estima per Arenys. Us asseguro que em prenc nota i ho tindré present en tot moment. Estic segura que aquest nou mandat que avui comença ens donarà l'oportunitat per començar un nou cicle, una nova manera de relacionar-nos i una nova manera d'apropar-nos que ens permetrà treballar conjuntament els 17 regidors, perquè tots tenim molt a aportar i tots tenim com a prioritat Arenys de Mar. Avui és també un dia de comiats, de regidors i regidores que han estat treballant per Arenys de Mar en aquests últims anys. A tots, gràcies pel vostre compromís. D'entre els qui ens han estat els meus companys de govern, amb qui hem fet moltíssimes coses els darrers 3 anys. Vull remarcar la tasca de la Isabel Roig i d'en Ramon Vinyes. Amb ells hem après el significat de servei públic i d'absoluta servitud cap als aranyencs. Ells no coneixen la paraula egoisme i us ben asseguro que s'han desviscut per tots nosaltres al llarg dels seus anys com a regidors. A ells i a tots i cadascun dels regidors que avui han deixat de ser-ho, moltíssimes gràcies per la vostra aportació. La participació política és un dels pilars de la democràcia i la vostra tasca ha contribuït a demostrar-ho. L'Ajuntament d'Arenys de Mar inicia avui una etapa amb un govern plural, amb capacitat de diàleg, d'entesa, de pacte i de compromís per Arenys. En un moment en què la nostra societat sembla abocada a la globalització i a la uniformitat, proposem la fortalesa crítica. Si està de moda avançar a cop de tuit i silenciar els punts de vista, a Arenys de Mar amplifiquem, potenciem, desbatllem els punts de vista i fem que sumin amb una proposta amable. Si ens volen acostumar al debat encès, nosaltres ens plantem a l'entorn de la taula i hem començat, primer de tot, parlant, enraonant, que és com la gent s'entén. El govern que s'estrena avui estarà format per una alcaldessa, 5 regidores i 3 regidors.
preparats, cohesionats, compromesos i molt feministes. Com a dona, em permetreu que faci ara un al·legat en favor d'aquesta majoria de dones que avui us presentem. Tot i els avenços, ens urgeix propiciar un canvi social en què dones i homes governem de forma igualitària, sense por a mostrar que podem pensar, sentir i actuar de forma diferent. En què les dones no haguem d'assolir els rols de domini habituals per haver de competir amb els homes. La majoria de dones d'aquest ajuntament estic convençuda que portarem el nostre gra de sorra a demostrar que això no és així, també per totes les que ens han precedit. La justícia social, la igualtat i la responsabilitat seran grans pilars de la feina que iniciem avui. Som servidors públics al servei d'Arenys de Mar, 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Treballarem per la gran majoria, per tots els aranyencs, sense excloure a ningú i sense afavorir a ningú injustament. Nosaltres lluitarem per facilitar la vida a la gent d'Arenys, a tots, independentment del color, origen, posició o ideologia. Des d'Arenys de Mar continuarem lluitant per aconseguir la República Catalana, per aconseguir la llibertat del nostre país i per la recuperació dels nostres drets i llibertats públiques, que significarà també la llibertat de 9 persones injustament empresonades i insultantment jutjades per un Tribunal Suprem indigne. Lluitarem fins que els Jordis, l'Oriol, en Raül, la Montse, la Carme, en Josep, en Jordi Turull i en Quim Forn siguin absolts, el que significarà que també en Carles, en Toni, en Lluís, la Marta, la Clara, la Meritxell i l'Anna puguin tornar de l'exili. Treballarem incansablement al costat de la ciutadania en les seves reivindicacions pacífiques i defensarem els drets polítics, el vot, a la llibertat d'expressió i de manifestació, com no pot ser d'una altra manera. Si parlem de pàtria, de país, de drets socials, en un dia com avui no puc deixar de referir-me a un aranyenc il·lustre, del qual estem commemorant el seu centenari. Parlo, evidentment, d'en Fèlix Cucurull. El recull Llibertat per la democràcia i trobem una de les seves reflexions polítiques que millor poden explicar com lluitarem des del consistori per la llibertat del nostre país. Ens diu Cucurull que la independència nacional, que pels catalans sempre ha anat lligada a les formes de llibertat, de democràcia i de justícia social més progressives, no vol dir estar en contra de cap altra nació, ni significa viure d'esquenes a cap altre poble, sinó tractar-se d'igual a igual i coordinar-se d'igual a igual amb les altres nacions lliures. I va afegir el seu Parlament al Fossar de les Moreres el 1977. Si estem d'acord a afirmar que la pàtria ha de ser per tothom, hem d'arribar a la conclusió que ha de ser de tots plegats la riquesa, tota la riquesa de la pàtria. Així doncs, eix nacional i eix social que avancen en paral·lel perquè aquesta és la nostra manera d'entendre la lluita democràtica cap a la consecució final de la República Catalana. Impulsar polítiques d'equitat social, feministes, de foment de l'habitatge assequible, de suport a l'economia social i de millora ambiental. Prioritzar les persones i el seu benestar. Serveis bàsics, serveis assistencials, culturals, socials, educatius, esportius, mediambientals, de mobilitat, etc. En definitiva, farem tot el que estigui en les nostres mans per fer feliços els aranyencs, des de reclamar voreres a fer una nova biblioteca,
des d'ampliar la tarifació social fins a ampliar la sensació de seguretat. Ampliar, si cap, l'oferta cultural fins a aconseguir més hores per entrenar. I sobretot, acabarem amb la bombolla immobiliària, que ha provocat que els pisos de lloguer a la nostra vila tinguin uns preus astronòmics que fan que moltes persones es vegin abocades a marxar d'Arenys. I tot això ho farem amb honradesa política, responsabilitat, rigorositat i respecte, perquè som persones preparades, cohesionades i compromeses amb cada una de les coses que fem. Ja acabo. Però en aquest moment, en aquest acte de constitució del nou ajuntament, vull recordar que el 3 d'abril es van complir 40 anys de les primeres eleccions municipals que se celebraven després de 40 anys de dictadura. Enguany, doncs, commemorem els 40 anys d'ajuntaments democràtics i és de justícia dedicar un moment d'aquest acte a recordar la tasca que han fet al llarg d'aquests anys tots i cadascun dels càrrecs electes que han passat pel consistori. Avui vull recordar els que han estat alcaldes d'aquests ajuntaments: Joan Enric García, Fidel Soler, Nacho Moreno, Miquel Rovirola, Santi Fontbona, Quim Pons Arnau, Ramon Vinyes i Estanis Fors. Alcaldes, com jo mateixa, que no podríem fer la tasca que se'ns encarrega sense la resta d'electes del consistori. A tots ells, un reconeixement públic avui que constituïm el nou consistori. I nosaltres nou, com cadascun d'ells, com a servidors públics que som, us prometem que, com deia el nostre aranyenc més il·lustre, Salvador Espriu, que ens mantindrem fidels sempre més al servei d'aquest poble. Visca Arenys de Mar i visca Catalunya! Moltíssimes gràcies de nou a tots els vilatans que ens heu acompanyat en aquest acte tan solemne. Moltíssimes gràcies als regidors, moltíssimes felicitats, bona feina, ens hi trobarem sempre. I per tant, avui ja donem per aixecada la sessió. Moltíssimes gràcies. I aplaudiments finals. Acaba doncs el ple de constitució del nou Ajuntament d'Arenys de Mar. Tots els regidors ja es posen dempeus, ara és moment de converses, de parlar també amb la gent del públic i també de fer-se la foto de rigor. Ara es posaran tots els regidors junts aquí en el centre de la part més d'escenari de la Sala Arnau per fer doncs, la fotografia de rigor, la fotografia de família. Ple constituït ja al ple, en el que hem sentit els discursos dels que seran ja, dels que són ja els partits de l'oposició, Junts per Arenys i el PSC, i també dels partits del nou govern, Esquerra Republicana, CUP i Arenys en Comú. Entre altres coses, bé, de fet, tots han tingut paraules de record i d'agraïment, en primer lloc pels votants, pel suport dels aranyencs, i paraules també de record per la gent que ha passat com a regidors i com a alcaldes a l'Ajuntament d'Arenys de Mar, que es compleixen 40 anys dels ajuntaments democràtics. Que amb paraules, per exemple, hem sentit de Josep Antoni López, d'Arenys en Comú, doncs records que ha tingut per Isabel Roig i també per Assumpt Batlleu, que també el van acompanyar als seus inicis en la política municipal. De fet,
destacat que agafa Arenys en Comú l'esperit de l'antiga iniciativa amb la voluntat de tirar endavant les polítiques ecologistes, feministes, de polítiques socials sobretot, i ha destacat el pacte assolit amb Esquerra Republicana i la CUP per a aquest pròxim govern, el govern que ara comença. També he tingut paraules de felicitació per Junts per Arenys pel resultat aconseguit i de fet l'ha animat que, malgrat que estiguin a l'oposició, continuïn aportant idees en el nou mandat. També ha tingut totes certes... Bé, ha felicitat la CUP per aquesta vegada haver fet l'aposta clara per entrar ja al govern, a formar part de govern, i també en el cap al final, doncs, Josep Antoni López ha afirmat que potser ara és el moment ja de deixar de banda tensions i qüestions personals per tirar endavant aquest mandat. També de Jordi Muñiz, del PSC, doncs també, a més, ha volgut agrair tota la confiança rebuda. Una certa crítica cap a Esquerra Republicana i l'alcaldessa, considera que no se'ls ha tingut prou en compte a l'hora d'intentar establir un pacte i d'entrar a govern aquesta vegada, tot i haver donat suport a la moció de censura d'ara, fa 3 anys. Destaca que la prioritat del PSC serà les persones, els arenyencs, per sobre dels interessos polítics, pels interessos de partit, i que ha remarcat sobretot la feina feta per Ramon Vinyes, i ha destacat sobretot també que en aquests moments l'Ajuntament d'Arenys de Mar ha quedat completament, de fet, el deixa el PSC sanejat, en bon estat de les arques. Ona Curto, de la CUP, doncs, òbviament, a més dels agraïments, ha destacat la feina feta fins ara dels seus predecessors, Gerard Termes i David Caldeira. També ha destacat que a partir d'ara s'ha set una etapa d'un govern que serà feminista, que defensarà la terra i tots els drets. Ha destacat sobretot que a partir d'ara el que es vol és que l'Ajuntament obri les portes, que l'Ajuntament surti al carrer i que el poble se'l senti seu. Per aquest motiu, diu, és una de les coses per les quals la CUP aquesta vegada ha fet l'aposta d'entrar en el govern municipal. Destacar coses, temes importants per la CUP i pels quals volen treballar, temes generals, no només d'Arenys, ja sigui els desnonaments o aspectes vinculats a la violència de gènere, problemes de l'actualitat, com dèiem, tant Arenys com arreu del país. Per part d'Esquerra Republicana hem escoltat Laia Martín, qui doncs, ha mostrat la seva alegria pel pacte amb CUP i Arenys en Comú, destacant que serà un govern d'esquerres, un govern republicà, i que serà el moment de posar les persones en el centre de les polítiques públiques. Polítiques públiques que aniran dirigides sobretot a construir habitatge públic, polítiques també molt feministes i tot plegat treballant també en paral·lel per assolir la República Catalana. I el discurs també una mica reivindicatiu ha estat el d'estar en esforç de Junts per Arenys, qui ha manifestat doncs, que són la força més votada, que estan contents perquè són el partit que ha guanyat les eleccions i que per segona vegada ha tingut més vots. Ha sigut la formació política que en la història dels 40 anys dels ajuntaments democràtics doncs, ha aconseguit més vots. Ha felicitat Esquerra pel resultat aconseguit, però ha remarcat que Junts per Arenys és qui realment ha guanyat les eleccions. Per aquest motiu creia que Junts per Arenys es mereixia estar al govern, però ha destacat doncs, que no se'ls ha volgut tenir gaire en compte. Malgrat tot, ha tornat a estendre la mà per entrar a govern i que se'ls tingui en compte, perquè diuen que són una formació que tenen moltes idees i molts projectes que han volgut tirar que volen tirar endavant. I finalment, paraules de l'alcaldessa, doncs, en què, a més dels agraïments, doncs, també, de fet, ha tingut referències també per Junts per Arenys, agraint el seu oferiment per entrar a govern, manifestar doncs, que el pas segurament no ha estat fàcil, però que en prenia nota i que això potser doncs, suposava a partir d'ara obrir una etapa en què poden canviar les maneres de treballar i d'entendre'ns. També ha agraït especialment la tasca d'aquests darrers 3 anys feta conjuntament amb Ramon Vinyes i Isabel Roig, i ha remarcat que serà un govern plural, obert al diàleg, ha reivindicat el paper de les dones i ha dit que seguiran a totes les polítiques socials que s'aniran treballant, en paral·lel també amb la construcció de la República. No han faltat els esments a escriptors arenyencs il·lustres com Fèlix Cucurull o també les paraules finals que hem sentit de Salvador Espriu. Fem un descans per poder anar a buscar Anabel Moreno i poder-li fer ja la primera entrevista com a nova alcaldessa d'Arenys de Mar.